Sau stai la mușca pe spamele de sau pe fel? Ar rog, că ea și comenzata pe o să-l prau. Au Brexit, Targari!
els seus bastonets encara no estan preparats? Què li fa? Els bastonets. El millor van des d'ara, que són els arquets! Que surtin! Els arquets de Tàrrega! Thank you.
A ver, un porqué. Un, dos, tres. ¡Hey! A ver,
O nome do avião por aqui. O quê? Eu aqui lá na frente. Thank you.
ficar os mesmos mapas. Pronto? Então vemos agora. Se fosse em Eulari del Carme, segur que haguéssim arribat molt més amunt. Però què dius ara? Si fossin del barri del Carme, anirien tan blancs que no us veuria ningú. Però què sabeu, colla de pegots, que no heu fet un castell en la vostra vida, que no teniu ni per comprar la faixa? Ni per comprar la faixa. Nosaltres no sabem fer castell. Nosaltres sí que fem castell. Vosaltres no feu mai castell, que us pesa tant el cul, que si en pesi un no l'aixecaríeu ni dos pals. Dos pals? Que els del Carme no podem aixecar un castell de dos pals? Sí, dos pals. Vols veure el que són dos pals? Vols veure el carrer del Carme el que són dos pals? Té dos pams! Però... Què fa? Què som? Oi, que no som els... Aquí era. A veure, home. Però,
porque ellas estaban jugando partida, ¿eh? Y yo les fui a las tontas a las carreras. Doncs d'aquí de Tàrrega som els agrons. Vam sumar càmeres. Adéu! Bye! Targarins i targarines! Ara sabreu lo que ets fa! Jo! De Brendai, cavall alat, nascut del poll callat. Poder, tornados, huracans, timoniets, etc. Followers, número indeterminat, i màxim poder. Followers, el voltor, la voltora i el concurrent de la rival de Mordor. Quiero.
Vamos pensar alguma coisa. Que feia a la mitologia grega per fer fora al famós mamut de Zeus. Deixa pensar. Mitologia grega, com es va encarregar el famós mamut de Zeus?
Però dos i dos, eh? Però ara ja heu begut oli. Ara heu begut oli perquè... ha vingut la dona més temuda pels targarins. La més malèfica. La més temuda i malèfica és perversa. Ha vingut ara, aquí. Os presento a la malèfica. La poderosa Rubinada! Thank you.
No m'agradaria ser alarmista, però heu vist com baix al revés. Collons, cacauero, on és? Que si tardes una miqueta més, aquí ja hi podem tirar l'arròs. Que no veus que jo em puc des de la plaça major? Sembla una paella amb tant de bicho. Diga, com que diga? A què bicho? El senyor Jordi, és el seu tio.
de tal fons, i ho ha aguantat tot, i ho ha aguantat un tornado, un terretèmol, i ara queda amb els meus vacos. Però ara us puc dir, targarins, que ja heu begut oli. Perquè ara mateix he convocat a l'infern! He convocat al Déu del Foc! Followers, 660. Quants? Followers, 20. I abre roi.
intentarán. Sí, sí, pero voy a decir algo más que pregoné, porque aquí están señalados. Tres pobres, habiendo de aprovechar los diners que recaptemos la zona blava, pero tancando los impuestos. Señores, que algú li canvi la meditació! Aquest home no està bé! Tanqueu-lo! Qui és de cultura? Regidoria? Feu-li un psicotècnic? Algo! S'ha de vigilar qui contracteu! Això és un perill! Pitjo! No s'ha cridat! Pitjo! Alegria! Que és festa major! Let's go.